lligams trencats, cordons de sensibilitat, lligats a tants i tants treballs, els quals hem sigut obligats a tallar, sense voler-ho, per un destí torbador. Emocions viscudes durant tant de temps dintre, de diferents qualitats i colors. Activitats començades a poc, amb una certa reserva i dubtes, i que tanmateix, lentament i de puntetes, han ocupat un lloc dins el nostre món quotidià. Ara, fils d'emoció i desitjos trencats, els quals es cargolen entre ells mateixos dins el núvol de l'oblit, i els desitjos perduts en el firmament de les nostres vides aturades. Llaços de tristesa, els quals volen solitaris, cercant-se per poder trobar-se un altre cop i poder així lligar-ho tot de nou amb nusos d'il·lusió i gaudir d'un desitjat retrobament. Mari.